intercanvi de llavors és un espai en el que pretenem que la gent tingui accés a les varietats locals. Les varietats locals estan ara en perill d'extinció perquè ja els llauradors ja no les utilitzen molt. La gent ara està apostant per varietats híbrides, comercials. Un espai que dona llavors d'ací per a trobar aquestes llavors i també per a intercanviar no sols les llavors sinó el coneixement tradicional, que també s'està perdent i pensem que és molt important recuperar. Nosaltres, els membres de l'associació, anem en una tauleta en llavors del nostre banc i que ens aporten els nostres socis i donem llavor sense que l'altra persona tinga llavors i després també la gent que ja porta temps participant en els nostres intercanvis du les seves llavors i ahir se fan intercanvis entre les persones.